Prou! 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 No es pegui més! Collons, és que els policies d'avui en dia són una colla de mariquites, hòstia! Necessitem saber per què ha abandonat a la seva filla aquesta tarda. La meva filla? No tinc temps de tindre fills, jo. Hòstia, em passo el dia del paller a la plantació, de la plantació al paller. Bé, no sé si hauríem de parlar d'això. Hi ha vides que corren perill. Jo, un esclau negre, fa temps que m'entenc amb la filla de l'amo. Oh, my pretty boys, come close to me. Xxt! Jaume, què fas? Jaume? Que hi ha el Jaume? No li diguis que m'has vist. Anem a anar. T'estimo, t'estimo. Però això nostre és un amor prohibit. Que l'amo em vol capar? Wendell, surt de darrere la cortina i en parlem. Insensata. Si ens veuen em mataran. Ens podem veure cada nit al graner, lluny de les mirades furtives. Però la relació es va fer del tot insostenible quan vaig descobrir el secret que la Mercè havia estat amagant a tothom. Hola, papa. Què m'has dit? Que hola, papa. Papa? El teu papa no és el capità Pearson? La Mercè ha estat enganyant tothom. La seva filla és meva. Què dius, papa? Calla, no em diguis papa. Has de tractar-me com un esclau. Què vols, que em matin, egoista? Però, papa... Prou, prou, no em diguis papa. Digue'm maleït esclau, d'acord? Vol que li faci els deures, senyoreta? No sé escriure, però li puc robar els apunts als seus companys de classe. Prou, papa, que m'estàs espantant! Aquella nova filla il·legítima era una bocamoll. Posava en perill la meva vida i la reputació de la senyoreta Mercè. La solució era inevitable. Havia de desaparèixer del nostre entorn. Merda, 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 merda! Senyor, aquí es veu ben clar que vostè arriba amb la nena i l'intenta perdre. Però què diu? Aquest no sóc jo. Aquest és blanc i jo sóc negre. I per cert, bastant més guapo que jo. No, maregis més el portiu, home, aquest és vostè. Gràcies, home, però ja li he dit que aquest home tan alt i ben plantat no puc ser jo. Prou. Aquí fora hi ha una dona i una nena que diuen que vostè és el seu pare. La Mercè també és filla meva. Oh, Déu meu, què he fet? Què he fet? El patró s'enfadarà molt quan sàpiga que m'he tirat a la nostra